Un resultat sorpresa sense cap mena de dubte, malgrat que els contraris sempre juguen, però jo penso que avui part de la culpa de la derrota la té el propi equip de la Unió Esportiva Tàrrega. Sí, estic d'acord amb això. Primer de tot felicitar l'equip contrari, que crec que ens ha superat, més enllà de que ha sigut de mèrit nostre o mèrit seu, crec que ens ha posat les coses molt difícils i crec que ha guanyat el partit i per això cal felicitar-lo. A partir d'aquí sí que saps, quan en un partit quasi no pots salvar cap jugador del teu equip, doncs aleshores està clar que la responsabilitat ja no passa als jugadors, passa a l'entrenador. Potser no hem estat ben enxufats al partit, potser no hem sabut transmetre durant la setmana la motivació que calia per encarar aquest partit, sigo com sigo. Crec que avui sol salvaria Pere i l'hem hagut de canviar per fer un canvi tàctic, per intentar buscar algun jugador més a dalt. Aleshores crec que avui poca cosa es pot dir, l'únic que es pot fer avui i que jo sí que faig és no donar l'esquena a l'equip, perquè si m'ho fas dir, l'equip no ha estat bé, crec que si l'equip no ha estat bé, el responsable màxim en soc jo, i aquest equip que tantes setmanes i tants anys ens ha demostrat que el seu DNI és lluitar i entregar-se i anar a totes, doncs avui no ha estat així, i qualsevol equip te pot superar, i prova clara és que avui el rival ens ha superat, i res a dir, i a fer costat a l'equip i intentar que no torni a passar.